Con todos vos, forte aplauso als berros de la cort!
Hola, què tal? Molt bona tarda a tothom. Nosaltres som els Verros de la Cort. Venim de Girona. M'enteneu, no? En català, més o menys, tothom? Sí? Molt bé. El nostre hàbitat natural, com bé ha dit abans el presentador, són les fires i les festes medievals. Espero que amb aquesta estoneta, almenys, si tanqueu una miqueta els ulls, pugueu intentar viure això que vivim nosaltres a l'estiu, per exemple. Toquem instruments tradicionals catalans que més endavant us anirem presentant, com és la gralla, com és la tarota. Aquí interessa molt el sac de gemecs i el vinú. Després us els presentem. Moltes gràcies, espero que gaudiu de la nostra música. Merci.
Ei, moltes gràcies. Bueno, una mica sí que anem entrant, no? O què? Anem entrant al rotllo, Primer allò, hòstia, què foten aquesta gent vestida així? Ara ja una miqueta, no? Ja ho hem anat normalitzant, sí o no? Va, Marc, explica d'aquelles coses que t'agrada tant explicar, va. Amb vosaltres, Marc Downis. Bona tarda. Poca cosa queda a explicar. Havíem pensat que explicarem. Venim aquí i segur que estarà ple de gent que o és gallega o té vincles amb Galícia. Això tenim nosaltres, us han dit que portem 20 anys o més donant voltes per el planeta Terra i gallegos n'hi ha per tot arreu, tothom ho sap. Doncs en tenim de molt i molt col·legues. I sí que hem vist que els gallecs manteniu, i parlo pels gallecs, manteniu la morrenya aquella a casa, avui hem sopat amb la Ainhoa i la Rosa i tenen el cap aquí, són catalanes, però és que són gallegues. Però és que són gallegues i també són catalanes. O sigui, continueu compartint aquest sentiment que és tan guapo. Sí? Teniu una tradició collonuda, teniu una terra collonuda, sou collonuts en general, tots els que no coneixem. I per tant, us anem a parlar una mica del tema de la gaita. Nosaltres hem vist que toquem el sac de gemecs, són cornamuses en general, i la cornamusa d'aquí a Catalunya, que és el sac de gemecs, que l'heu vist, potser l'heu vist en d'altres indrets. El que sí que segur que no heu vist és el vino. En un d'aquests viatges que hem fet vam anar a la Bretanya i allà vam veure també gent molt ferma de la terra que tenia una cornamusa molt petita, però molta mala llet. I és el vino, però molta mala llet. Molt petita. Molt petita, per tant, molt aguda. Allà ho toquen amb un instrument com aquest, que és la gralla, i toquen el que se'n diu un sonerion, que és un dels duets típics de música bretona, o també ho toquen amb el que avui els he dit també en els de Toixos i Xestes, que semblaven un vagat bretó, perquè sonava de puta mare allò. Llavors, aneu a la Bretanya perquè veureu que allà teniu germans. Sí? Escolteu com sona el vino. Merci.
Moltes gràcies. Bueno, jo crec que hem aconseguit crear una miqueta aquest caliu, no?, que us dèiem al principi, de medieval, tal, si tancàveu els ulls i aquesta gent què està fent. Doncs això, espero que us hagi agradat. Anem a per l'últim tema. Aquest tema d'aquelles històries que a vegades expliquem és d'uns col·legues... no me'n recordo on són. Marc, d'on són aquests? Que no me'n recordo ara. Això, del Piemont. És que si depèn de què dic... No, del Piemont. Del Piemont italià, del Piemont italià, perdoneu. És un tema que es diu Suelo Criminal. Potser entremig del tema us demanem una miqueta d'ajuda. La última col·laboració amb els Verros de la Cort. Abans us presento per això els components. Al Vinú i a la tarota, Pol Valverde. A la gralla i al sac de gemecs, Marc Downis. Al darrere, a la màquina aquí, Sergio. Timbal fondo. Al seu costat, inseparables. Avui, més inseparables que mai, perquè els han posat aquí i no els hem pogut moure. Marc Vilalta. A la gralla i al sac de gemecs des de Manresa, Alba Logan. I jo present, Roger Cucurella a la tarota, moltes gràcies. Som els Verros de la Cort de Catalunya.
Moltes gràcies. Volem agrair a la gent de Toixos i Xestes que ens hagi convidat a estar aquí amb aquest genial auditori. Moltes gràcies a vosaltres per haver assistit també. Fins una altra. Els verros de la cort. Gràcies. Merecidísimo aplauso. Berros de la Cor reciben, como non, agasallo de parte de Toxos e Xestas, neste caso das mans de Xiana e Vigo. Forte aplauso, aí veñen. Vigo xa foi ás 7 feiras medievais. Sí. Maravilla, maravilla. Cando a enseñen a Guarde van flipar, eh? Non sei se podedes, pero... Por favor. Ti, Roger, ti mesmo, eh? Ainda podedes... Vale. Calquera lle di que non tamén a estes, eh? Que non me pagan peligrosidade, eh? Mi madriña, desde este momento, calquera feira medieval pareceme pouca, eh? Ten que haber máis. Faltan feiras medievais. Forte aplauso pals berros de la cort. Grandísimos. Espera. Grandes. Mi madriña. Guau. Uf, espera que me tengo que recuperar de esto, eh.